Creguem que en esta ciutat tenim grans professionals de la cultura, que no hem d'envejar res a cap professional d'altres ciutats o d'altres països, que així tenim matèria prima molt bona i que calia reconèixer-los amb uns premis com aquests. Enguany, en la seva segona edició, hem premiat, a més, d'una manera, jo estic molt contenta perquè hem premiat a figures molt distintes, per una banda Pilar Roig, que conegueu, restauradora de bueno, monuments importantíssims, com pot ser Sant Nicolàs o ara mateix l'Església dels Sants Joans. Després tenim a Manuel Molins, un dels màxims exponents de la dramaturgia valenciana, i per últim l'historietista Paco Roca, que bueno, jo crec que no necessita ni presentació, tots els premis que té. No? Aleshores, doncs, molt contents perquè aquests premis el que demostren és que l'Ajuntament de València aposta per la cultura, aposta pels seus professionals i d'alguna manera pues, és digne d'estar contents i contentes. Bon dia. Hola, bon dia. Com està? Bueno, pues, un plaer. Bon dia, com està? Hola. Premialment Cultura de Ciutat de València, en la seva segona, Manuel Molins i Casanya, per la seva contribució a la formació d'un teatre valencià independent. Valenciana reconeix individualment i públicament aquelles persones o col·lectius que amb el desenvolupament de les seues trajectòries professionals han aportat prestigi a la ciutat de València i han enriquit la nostra societat.